Aquest any he estat l'artista convidat dintre del Art Vigent de Cardedeu i la meva obra han cregut adient dintre del tema del reciclatge i el medi ambient. Vam seleccionar en Pep Borràs perquè això forma part d'un projecte que es diu Cardedeu amb l'Art Vigent i pensem que l'art és un espai molt important dintre del que serien les diferents disciplines que el museu pot treballar i per tant en el cas del Pep Borràs ens va semblar molt interessant davant d'un concepte que ens preocupa molt que és el tema mediambiental i els canvis climàtics, com podem explicar per un cantó el passat amb ulls de present i una mica amb l'objectiu que tots ens responsabilitzem per aquest futur. El conjunt de l'obra d'en Borràs és aquest reciclatge, o sigui, retornar a una utilitat, un element. El que em suggestiona més de la manera de fer del Pep és que ell, tots els elements que incorpora una escultura són els elements reals tal com els troba. O sigui, ell no modifica res. I si té començada una escultura i té que estar 2 anys perquè hi ha una peça que li té que encaixar i no li encaixa, ho espera. Qualsevol artista vol que la seva obra arribi a com més gent millor. Avui que fem la presentació del catàleg és una manera d'arribar a més gent. Anirà a diferents galeries, a totes les galeries de Catalunya i part d'Espanya i a l'estranger. El dadaisme, l'objet trobé, el ready-made, la poesia visual, tots aquests estils són influències que jo les aboco a cada peça. A l'artista li fem un catàleg i aquest catàleg la idea és que nosaltres volem que sigui un catàleg no de l'artista, sinó de l'artista dins del museu. Per nosaltres això és la carta de presentació que enviem a tots els museus d'art contemporani que considerem que pot ser interessant d'arreu d'Europa. Per un cantó promocionem el museu i per l'altre promocionem l'artista. Amb aquesta exposició tenim l'oportunitat de veure diferents sèries, com la sèrie Menines, la sèrie Retrats de fusta, Joguines d'artista, Les dones africanes i l'última obra que he fet últimament, que són els ocells, que són obres fetes amb ferralla. A mi de les obres que hi ha aquí m'ha fascinat aquests 100 peus. M'ha fascinat molt la manera que ha fet el tractament de les dones africanes. Tenen molta suggestió, les dones africanes, que respon molt a una problemàtica social actual i això me la fa, per dir-ho així, molt més simpàtica. Per mi és la millor exposició que m'han fet i el resultat per les veus que m'han vingut, les notícies, és que la gent els hi ha encantat i que se l'han fet seva i que ha tingut molt bona opinió pública.